Comença una taula rodona. Jo estic feliç, és la primera que tenim. Vam començar ahir, hem fet moltes ponències, showrooms, experiències, però ens faltava una taula rodona. Jo diria que és apassionant i que imprescindible davant el panorama actual o les competències professionals de l'arxivística han de reinventar-se davant aquest govern de la dada, que el tenim aquí pol·lulant a totes les ponències. I us posaré un exemple diàfan, com a mínim a mi m'ha servit, i no és meu, aquest exemple, és del Julio Quílez, que és el coordinador del comitè científic, que consti que aquest home a mi m'ha il·luminat per poder estar al capdavant com a mestressa de cerimònies d'aquest vostre congrés. Deia, per exemple, el pas dels carros als vehicles de motor d'explosió, els cotxes, no? Això va representar que els conductors passessin de tenir nocions de cura i manteniment dels cavalls i d'alimentació, tot el que feia referència a l'animal, a coneixements de mecànica. De cotxers es va passar a conductors, és a dir, la mateixa ocupació amb competències diferents. Us ha servit o no? A mi m'ha encantat aquesta comparació. Això és el que està passant ara, i ho sabeu molt bé, al vostre sector. El pas del document en suport de paper o digital a les dades porta implícita la necessitat d'adaptar-se a aquest nou escenari tecnològic per oferir un bon servei. Això no és fàcil, perquè, també ho hem sentit diverses vegades, cal identificar què han de fer els arxivers i arxiveres en aquest nou entorn datificat, com ho han de fer i, potser, el més important, quina ha de ser la seva formació. Això m'inquieta una mica, m'han posat una gravadora aquí, cuidadín. Sabeu que això, està molt bé que la deixis aquí, però tot això ho gravem, tenim càmeres i estarà tot molt ben realitzat. Però tu deixes el mòbil igualment, No seràs una espia, no? No, vale, d'acord. Ja m'he perdut. Això com ho han de fer? Riuen els ponents d'ara. I el més important, això, quina ha de ser la seva formació. Ara si féssim un DAFO, perquè el DAFO l'has de fer quan ja tens tot un seguit d'informació, quan ja has fet una mica d'investigació, jo crec que aquestes alçades el podem fer. Podríem posar aquest canvi que suposa aquesta transformació digital, com a mínim jo el posaria tant a l'apartat d'amenaces com a l'apartat d'oportunitats, perquè segons com ho miris, és una amenaça que ve de fora o és una oportunitat que ve de fora. Sabeu que aquí som molt positius, per tant, jo crec que ens ho agafarem més com una oportunitat que com una amenaça. En aquest punt, anem a parlar de competències professionals de l'arxivística davant del govern de la dada. Per tant, demano que ja entrin a l'escenari els integrants d'aquesta taula rodona, Richard Arias, Darra Hoffman, Joan Pérez, Moisés Rockenbach i al capdavant de tots ells, Ariadna Morente, com a coordinadora. Ella és també la coordinadora de formació contínua de l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió Documental de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aplaudiment fort per ells i elles en aquesta taula rodona que comença ja. Ariadna, et passo el testimoni, tu mateixa, tu pots fer el que vulguis, resum o no, preguntes o no, jo torno d'aquí una hora. Endavant. Perfecte, merci, Clara. Bé, doncs començarem presentant els ponents d'aquesta taula de diàleg, aquesta taula rodona. Aquí a la meva dreta, el Moisés Rockenbach, que és professor de Ciències de la Informació de la Facultat de Biblioteconomia i Comunicació de la Universitat Federal de Rio Grande do Sul, Brasil. Lidera el grup de recerca en preservació digital a la Universitat Federal també de Rio Grande do Sul, Brasil, i també és investigador del Centre de Recerca Transdisciplinària de Cultura, Espai i Memòria a la unitat d'I+D, també per la mateixa Universitat de Porto, a Portugal. Investigador d'Interpares Trust IA, d'Intel·ligència Artificial a la Universitat de Columbia Britànica, al Canadà. Actualment és investigador convidat a la QU Leuven de Lovaina, Bèlgica, i du a terme activitats de l'Institut de Societat Digital, també de la mateixa universitat, així com també el MinLab. Moltes gràcies. Thank you, Moses. Seguim presentant el doctor Joan Pérez Tantayol, doctor en Història Contemporània per la Universitat Autònoma de Barcelona, graduat superior en Arxivística i Gestió de Documents i postgraduat en Gestió de Documents Electrònics per la Universitat Autònoma de Barcelona, l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents. Ha treballat a l'administració pública com a tècnic superior d'arxiu i gestió de documents i en l'administració electrònica, així com també en arxius històrics.
Des de l'any 2017 forma part de l'equip de l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents, on ha estat coordinador de formació continuada i actualment és director i professor del màster. En aquest àmbit ha investigat i publicat sobre la relació entre l'arxivística i la transparència, així com sobre l'accés i el no accés als fons i documents públics dels presidents del govern. Moltes gràcies, Joan, per participar a la taula. Seguim amb la doctora Darra Hoffman. Darra és professora adjunta i coordinadora del programa Master of Archives and Records Administration a l'Escola d'Informació de la Universitat Estatal de San José, a San José, Califòrnia, als Estats Units. Es va doctorar el 2020 en Biblioteconomia, Arxiu i Ciències de la Informació a la University of British Columbia. Té un màster en Biblioteconomia i per la Universitat de Kentucky i un Juris Doctor i un grau obtingut amb honors de la Universitat Estatal d'Arizona. La seva recerca examina la intersecció dels arxius, la tecnologia i el dret, explorant com els documents donen suport als drets humans. Thank you so much, Darra, to stay here. I, per últim, el doctor Richard Arias Hernández, que és professor associat a l'Escola d'Informació de la University of British Columbia. Imparteix cursos sobre biblioteques digitals, col·leccions digitals, sistemes d'informació, visualització de la informació, gestió de les dades i anàlisi i visualització als programes de postgrau de la High School i el Bachelor of Media Studies. Va ser becari postdoctoral en analítica visual i ciència interactiva de l'Escola d'Arts i Tecnologia Interactiva de la Universitat Simon Fraser. És doctor en estudis de ciència i tecnologia per l'Institut Politècnic Rensselaer als Estats Units i té un màster en sistemes de gestió de la informació i un grau en informàtica per la Universitat de Los Andes, Colòmbia. La seva recerca actual es centra en el disseny de plans d'estudis per a programes d'arxivística per aprofitar i incorporar la intel·ligència artificial i l'aprenentatge automàtic en les pràctiques d'arxivística i gestió de documents. Moltíssimes gràcies a tots per estar aquí. Thank you so much. I bé, primer de tot, i crec que ho podria fer extensible a tots els membres de la taula, volem agrair als comitès la gran tasca d'organització d'aquest congrés i la invitació, per suposat, per participar en aquesta taula rodona de diàleg i que porta per títol Competències professionals de l'arxivística davant el govern de la dada. És un plaer, a més, poder realitzar aquest diàleg amb el Moses, el Joan, la Darra i el Richard. Moltes gràcies, per tant, a tots vosaltres també. Gràcies al públic per estar aquí, malgrat les interessantíssimes ponències que també estan fent altres companys i companyes, i no menys important, a la introducció de la Clara. I ara sí, sense més dilació, donarem inici a aquesta taula amb una breu introducció per situar-nos, com hem vist al llarg de la jornada d'ahir, i també hem pogut veure al llarg de la jornada d'avui. Estem davant d'un context molt dinàmic, de ràpides transformacions tecnològiques que ens obliguen a adaptar-nos i a replantejar-nos com a professió. Les tecnologies avancen ràpidament i obren noves oportunitats per l'arxivística, però també obren nous reptes al mateix temps que canvien les necessitats de la societat. En aquest procés adaptatiu, el debat, per tant, de quines són les competències que necessitem els professionals de l'arxivística per ser competitius en el context de la governança de les dades és, per tant, fonamental. Ho veiem també avui a la ponència d'Skudler, molt interessant. Per tant, un debat especialment rellevant. Alhora, és molt important en aquest replantejament de quines competències es necessiten que ho fem tenint en compte la realitat de la professió. Quins són els reptes a curt, mig i llarg termini i també fer-ho, per suposat, amb criteri. És a dir, coneixem, per tant, la disciplina i la metodologia per poder detectar on es troben els reptes i, per tant, quines són les competències que la realitat actual ens demana i que, per tant, hem d'assolir. Per fer-ho, cal que ho abordem de diferents perspectives. D'una banda, cal tenir en compte els equips de treball que ja hi estan treballant i pensant i ja les estan definint, i d'altra, cal que ho fem en un context ampli. Per aquest motiu, comptem amb els ponents d'aquesta taula, agraint de nou, per tant, la seva participació a tots ells, que amb les seves experiències ens permetran realitzar aquest debat. I m'agradaria començar, doncs, així ja per d'entrada i entrant fort en aquest debat, amb la primera pregunta, i que potser és la pregunta. És a dir, en aquest context de governança de les dades, quins creieu que són les competències que hem de tenir les professionals de l'arxivística? Moses, per exemple.
So thank you. Thank you for the Association of Archivists of Catalonia that make this possible. This format is great to speak about this topic. We have a kind of informal conversation we can follow and share all your thoughts. So last week I was here also for the Faberlu residence, and we had a great experience here, and talk about artificial intelligence and archives, and now connecting this panel about data and data governance, and which skills we think are important for archivists and record managers. So one thing I would like to share about our research now in AI literacy and connect to data. So data is still important in that context. We move on to artificial intelligence. It's also a trendy topic, but at the same time impact our lives, all professions. And but at the same time, data is still important. It's like a fuel of our economy. So all speakers also this morning talked about data governance. And we see, for example, many the high schools moving on to data science skills, to acquire data science skills, analysis, visualization. So just to start, yeah, but because I would like to listen all, but I think we move on to this new topic, that is artificial intelligence. We're talking about a digital transformation. This is not new thought, a new paradigm, but at, because we're talking about that the last at least 6-8 years about the digital transformation. Now we have on top of that the artificial intelligence and mm-hmm. all the algorithms that we need to look into. And all these also black box systems, we need to see this. Yeah. So. Thank you, Moses. Si et sembla, Joan, podem continuar. Quines creus, en referència doncs, a la pregunta que fèiem, no? En aquest context de governança de les dades, doncs, quines creus que són les competències? Bé, Ariadna, bon dia a tothom. M'agrada aquesta pregunta que em fas, Ariadna. Agraeixo igualment, com han fet els companys a l'associació, per convidar-nos, per convidar-me i per convidar a la institució que jo represento avui en aquesta taula. I abans de concretar, Ariadna, si em permets, competències, coneixements en aquest àmbit, jo crec que cal fer una prèvia sobre el context en el qual ens trobem. I per fer aquesta prèvia de context, em vull referir primer breument a un vell conegut d'alguns de vosaltres. És un vell conegut, un comunista italià que es deia Antonio Gramsci, que crec que té una frase coneguda, però que la podem aplicar en el moment en què ens trobem. No? Una frase que fa, el vell món es mor, el nou triga a aparèixer, que en aquest clar obscur, en aquest interval, en aquest impàs sorgeixen, ell diu, monstres, jo crec que aplicat al nostre àmbit no són monstres, sinó dubtes. I precisament aquest context en el que crec que ens trobem és una zona de ningú, eh? El naixement d'un nou món, mentre un altre món encara no ha desaparegut, i no crec que desapareixi i no crec que subsistirà mentre anem adoptant altres paradigmes. Se'ns aproxima o ja tenim a sobre un món que és el paradigma de la dada, i això per nosaltres ens suposa una, per nosaltres arxivers i arxiveres, eh? Ens suposa una superposició de moments, una superposició de nous paradigmes que s'encavalquen en els quals, per tant, sembla que sigui com un déjà vu en el nostre àmbit arxivístic. Ens estem acostumant a anar-nos adaptant, a anar aprenent noves habilitats, noves competències amb diferents paradigmes que anem acumulant, no? I això ho fem moltes vegades per reivindicar el nostre posicionament, la nostra feina, les organitzacions, la nostra professió. No? I tenim aquest déjà vu d'anar adaptant-nos a paradigmes que apareixen. Per tant, la frase del Gramsci em semblava interessant. I com impacta això ara en el paper que juguem, arxivers i arxiveres, en aquest àmbit de la gestió arxivística de dades? On som? Què ens toca fer? No? Això és la pregunta, ara, Ariadna, en aquest nou paradigma. I jo el que vull fer és parlar
de l'escola, no? del que hem fet a l'escola, l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents de la Universitat Autònoma de Barcelona, que hem començat a establir, ja portem temps, establint propostes de formació que incorporin aprenentatges, coneixements vinculats a la gestió arxivística de dades. I això ens ha generat reflexions, ens ha generat situacions que ens hem trobat a l'hora de definir aquestes formacions específiques. No estem fent un debat teòric, sinó concretant plans d'estudi vinculats a l'arxivística de dades. Això no és una cosa bastant nova i que ens ha portat, diguem-ne, reflexions que jo vull fer. Vam obrir un període de reflexió fa uns 3 anys. Portem 3 anys des de l'escola pensant, ha passat molta gent, molts que esteu aquí heu passat, diguem-ne, pels nostres interrogatoris, per incorporar arxivística de dades als nostres estudis de màster. Un màster que té unes característiques, professionalitzador, és un màster que té, són estudis de base, estudis d'aprenentatge inicial, bàsic, però hi volem incorporar arxivística de dades i això ens condiciona. Les raons per incorporar arxivística de dades jo crec que sobren, no? Estem aquí en aquest congrés, el desenvolupament natural de l'arxivística en un àmbit digital se'n va a la gestió de dades, experiències catalanes d'arxivers, d'arxiveres, de professionals, d'acadèmics que ja treballen amb la gestió de dades, aquí hem vist molts ponents internacionals, però a casa nostra es fan experiències molt interessants. Acompanyament normatiu, el decret 76-2020 de la Generalitat de Catalunya avança en el que és el govern de la dada. I és un acompanyament normatiu que nosaltres també hem aprofitat. Però aviat surten situacions a resoldre, dificultats, per incorporar això en un pla docent que requereix un programa acadèmic, requereix una avaluació, requereix resultats d'aprenentatge. Això és aterrar. Això és concretar, no?, aquest aspecte. Què ensenyem, com ho ensenyem, qui ho ensenya, qui ho ensenya. Això ja en parlarem si tenim temps. Calen coneixements previs, cal posar límits allò que ensenyem, quins perfils i quines tasques professionals agafem d'exemple per incorporar estudis que tindran impacte al nostre àmbit català. No? Per tant, ens calia mirar perfils professionals, responsabilitats, tasques, llocs de treball, però abans ens vam adonar que calia primer definir què era l'arxivística de dades, aplicada potser en un àmbit català. No? I això també, diguem-ne, ens inquietava saber quines eren les responsabilitats generals que teníem. I acabo, quin és el nostre àmbit natural en el qual podem aportar solucions com arxivers i arxiveres en el nou paradigma de la dada. Definir-ho no és fàcil, no ho hem fet, no sé si ho arribarem a fer mai, però havíem de concretar pel pla d'estudis que nosaltres teníem, havíem de concretar. I concretar ens ha portat a definir, diguem-ne, un currículum acadèmic. Si en cas entrarem després per no allargar-me, i deixo aquí aquest context que jo volia exposar abans. Perfecte, Joan, moltes gràcies. Comentàvem d'aquest moment de transició, no? Doncs que generen dubtes, efectivament és així, el sentit de la taula, doncs, no? Darra, moltes gràcies. Thank you, and I'd like to echo my thanks to the committee for having us here and for all of your work putting this beautiful conference together. And I'm going to build on what Joan said because my university, we're in Silicon Valley, so of course we're very tech forward. We have a data governance course in our Master of Archives. We have technology and privacy. We have AI ethics courses. That's what you kind of expect from a Silicon Valley program. But what I'm finding is that we have as much, if not more, of a need for that strong traditional archival grounding for our students moving forward into these realms, because they're the only ones who can speak not just at the data level, but at the records level and at the information level. And it is in those spaces and in that kind of interstitial sense of knowing, they're the ones who can come forward and bring forward the importance of provenance, of trustworthiness, of context, in a way that the pure data scientists can't necessarily do. They have an understanding and need an understanding of the evidentiary character of the records. And so a lot of the courses that I've been introducing recently, yes, my students take information governance, but now they have to take archival advocacy and leadership because, like Kuldar was saying earlier, it's simple, right? You just need management buy-in. Well, that means you have to have the ability to get management to buy in, which means you have to be able to discuss what we are and do as archivists and records professionals to folks who think that we just sit around with dusty old manuscripts all day. So there's a real opportunity here, I think, a real moment where we can seize and make the world really understand what archivists bring to the table. But that means that we have to not buy into the hype of
data is the only way to see the world. We have that records perspective, and I think it's critical that we bring that forward. Moltes gràcies, Darra. Efectivament, no? Potser definir i reflexionar també sobre quins són els espais que ocupem com a professionals de l'arxivística i en aquest entorn de la governança de la dada i, per suposat, també doncs, entendre aquest gran repte de fer comprendre o entendre, no?, quin paper hi juguem. Moltes gràcies, Darra. Richard, en aquest aspecte. Thank you first for that clarity, because it's always good, you know, to bring me back home. It's always been one of my challenges teaching archival students or record management students, coming from a computer science background and having always that clarity that they are not computer scientists, they are not supposed to be computer scientists. Data science may be a path for a career, but they are supposed to engage with records, they are supposed to engage with archives, and whatever I can teach coming from technology or I can bring to them to develop competences should be in favor of their work, right? On the care for archives or on the care of giving to the public what the public needs from the archives. And I think it's always good to bring it back home, right? And I'll be clear though, that we're not training computer scientists, data analysts, data scientists, we're training archivists and records managers. I think that's always a good clarity to have. Also, we deal with a big challenge in archival programs. At university, we already have a bunch of courses, a bunch of credits, lots of competencies that we need to deal with. So we are very careful on, you know, whatever we add to the already, you know, full schedule of courses and credits that students need to take. I like to take always, when you were talking about competencies, you know, it's you need to think about, you know, it's related to be demonstrate being competent at doing something, right? And that's always a judgment. So when we're talking about, you know, big data, machine learning, archival, artificial intelligence in the context of archives and records, so what kind of evidence or what kind of actions are we looking at to determine that archivists and record managers are competent, right? And I think it always goes down to this, right? The work, the workflows, the work practices, right? If they are able to incorporate the technologies to the workflow to fulfill their duties in a faster, better way, you know, like if, whether we're talking about sensitivity analysis, whether we're talking about processing backlogs, you know, everything that facilitates that coming from technologies, I think that demonstrates competency. So I think it's always good to, you know, bring it back home in a way. And that's the way I approach it. In my research that I'm doing as part of Winter Paris as well, and that's my approach. I started asking a question. There must be archivists that are already using machine learning and artificial intelligence for the workflows. And I wanted to know who they were. So that was part of the work that we did. And I wanted to know why they were doing it. So what was the motivation? Why are you using artificial intelligence, machine learning? What is the part of the workflow that, you know, is helping you do better or with higher quality? And from that, I started thinking about what is the knowledge that you needed? What are the skills that you needed or that you learned in the process of doing that? And also the attitude. These archivists or record managers were like early adopters, you know, we could call it early adopters. They have a specific kind of personality traits that I'm very interested in knowing a little bit about. And I think that is a good start, you know, grounding it. Because we need to be very careful in what we bring to these programs. And we cannot go with the facts, right? It was mentioned before, right? You know, technologies come and go all the time. So we're not going to be changing the program every time a new technology comes around. So, you know, we need to think about the long term. Totalment cert, Richard, és veritat, no? A més, has plantejat una idea també molt interessant, no? Que és com ho traslladem en entorn formatiu, perquè al final parlem de que hi ha
moltes competències que s'han de tenir en compte, en les quals hem de tenir present, que hauríem d'afegir aquestes noves competències i, per tant, hem de ser molt curosos i tenir, per suposat, molt criteri a l'hora de fer-ho. No? Per tant, m'agradaria preguntar, en aquest sentit, doncs, aplicar aquestes competències tecnològiques, quin creieu que és, no? O en quin estadi ens trobem la professió a l'hora d'aplicar aquestes competències tecnològiques que suposadament necessitem pel govern de la dada als nostres entorns de treball real. Richard, si vols, tu mateix. So I'm going to phrase, are we applying these competencies? Is that the question? Sí. Yeah, I'm going to say the broader competencies, for example, I always think about there's a competency for archival programs in Canada coming from the associations of Canadian archivists that state that any program that trains our archival students or record management students should train them to adapt to emerging technologies, to be able to evaluate emerging technologies in the context of the work, right? And we have been through different iterations of that, right? Transition to digital records, 80s, 90s, then the cloud, how the cloud starts playing a role there, born digital records, email archives, and the likes, and now, machine learning and artificial intelligence. So I think we have already started putting in practice a lot of those competencies before. We switch a few things here and there depending on the technology of the day. But I think we have been doing that for quite a while now. And we're in a different context. We're in the United States, so our graduate competencies come from the Society of American Archivists and the ARMA guidelines. But it's almost the exact same required competency, that our students can demonstrate that they can apply emerging technologies and that they understand how to preserve the ongoing trustworthiness and to provide for the physical and digital security of records and all of those sorts of things in that context. And it's really interesting to me because we are advised by what we call our program advisory committee, which is, we have a couple of, state archivists and, practicing high-level folks in the field who basically sit down with me once a semester and are like, these are the things I'm seeing and these are the skills I'm trying to hire for and can't. And even in those most traditional state archives, they're saying, I need folks with digital skills. I can't hire someone who can't help me with a migration. I can't hire someone who doesn't understand how to deal with legacy digital media at this stage of the game. And so that's one of the things that they have to demonstrate to graduate from our program, is that they understand and can apply those skills. And in one of their first classes, they actually are sitting down, it's called Enterprise Content Management. They're doing, SharePoint, and they're doing digital asset management systems from the very beginning of the program. Molt interessant. Moltíssimes gràcies, Darra. Joan? Quina sort que teniu. Quina sort que teniu. També nosaltres a Catalunya tenim un entorn diferent. No estem tan avançats, almenys a nivell formatiu, que és el que jo puc parlar. Hi ha experiències personals, hi ha experiències de projectes, d'arxivers, de gent vinculada a l'àmbit de l'arxivística, però no necessàriament arxivers, que comencen a plantejar projectes a partir dels quals nosaltres hem definit aquests estudis de màster. No? I això, quan parleu d'aquestes habilitats tecnològiques, per part dels estudiants, de l'estudiantat, jo crec que, en el nostre cas, què ens trobem? Que hi ha un element que hem de tenir molt en compte a l'hora d'incloure arxivística de dades en els estudis que estic molt d'acord amb el que deia Richard, que no poden assumir tot el que va venint de nou, perquè no podem, l'expressió, a veure com la traduïu, a cada bugada no podem perdre un llençol. Val? En el sentit que no podem deixar de ser arxivers, potser. No podem deixar de ser arxivers, potser, perquè hem d'incorporar nous paradigmes. Que els hem d'incorporar, sí, però clar, aquest trencaclosques ens ha sigut molt difícil. Llavors, el que volia dir de l'alumnat, que hem de tenir molt en compte també, és la procedència dels estudis previs que tenen el nostre alumnat. Un alumnat que té un perfil, i tots ho sabeu, segurament en aquesta sala, un perfil molt historicista,
de ciències socials, com a molt, però els perfils d'enginyers, els perfils de l'àmbit de jurídic, els perfils de l'àmbit de la informàtica, no? Escassegen moltíssim. I llavors, això ens condiciona, aquests perfils, ens condiciona a l'hora de definir els programes vinculats a aspectes tecnològics. I això per nosaltres acaba sent una dificultat, no? D'encaixar aquest equilibri, d'encaixar la capacitat d'absorció d'una certa tecnologia per part dels nostres estudiants, però haver d'ensenyar tecnologia perquè és absolutament necessari en aquest paradigma. No? I això trobo interessantíssim el que heu explicat. Vista. Gràcies, Joan. Moses? No sé si vols afegir alguna cosa. If I could add something to the discussion. I'm the last 6 months I acting as a visiting scholar in Belgium, and now I back to Brazil. I think I have a lot of work to do. We have a lot of work to do because the last 6 months in November of last year, we from there we have ChatGPT and all these transformations. So just to add something to this discussion. Exactly about the skills that we need for archivists and record managers, I see as not just a humanities, but also technology, and this makes a hybrid profession. So we need both skills, and this is a big challenge. And this moves so fast that now, from 6 months to now, we need to also to change the classes, the disciplines, the topics. We need to add new things and connect, I think, converge what we're talking about AI and what we have as a data governance and so on. You know. Totalment cert, Moses, apuntaves una cosa molt interessant, que és aquest perfil més híbrid, no? I per tant la necessitat, no? d'incorporar aquestes dues àrees de coneixement i que per suposat és el gran repte, jo crec que estem d'acord totes i tots en què ho és. I en aquest sentit, doncs, del context de governança de la banda, tinguent en compte que necessitem aquest perfil més híbrid, no? I per tant aquestes dues vessants, aquests coneixements, I per tant hem de disposar de competències tecnològiques perquè és un requisit, i també ho deia doncs, molt bé la Darra, no? I és indispensable. Doncs, creieu que hi ha una gran carència encara? És a dir, creieu que ens afecta específicament a la nostra professió o que afecta a la societat en general i que per tant ens ho hem d'anar replantejant, veure aquests perfils més híbrids? Moses, per exemple? See if I get the question. So the question is how affect our profession specifically or all society? Exacte, sí, aquest perfil més híbrid, no, que necessitem per adaptar-nos en el món actual, no, com afecta doncs a la nostra professió i si afecta també doncs en àmbit general, no, i com afectaria. Yeah. So archival science is a social, applied social science, if we can say that. We are affected directly from these effects that we have in society. So now, again, we talk about AI, but for that we need to give the right value for data. What you see now, and this happens here in Europe, mostly, was a block of ChatGPT, some tools, but it was not because the tool, but the data they used to train this AI. So again, data is in the center. Here, there's the GDPR that is a good regulation, a strong consolidated, and now we need a new one for AI. There's discussion about AI Act. But again, data here is in the center of the discussion, and we need to go into this debate more, I think, yeah. Perfecte, Richard. Moltes gràcies. Joan? Si vols afegir. Ariadna, parlaves de la capacitat tecnològica que necessitem, entorns híbrids. En aquesta primera part, potser
Els entorns híbrids, des de l'escola, que és des del punt de vista que jo puc parlar, sempre s'ha parlat d'arxivística integrada, no? I de mantenir la unitat de la professió en el sentit de no trencar la professió. No? Les costures estan ben tibades, en aquest sentit, si ens anem cap a aquests àmbits. Les costures no estan trencades, però estan tibades. Llavors, la capacitat tecnològica o la necessitat de tecnologia és evident que és necessària, és absolutament evident. I per això nosaltres, perdoneu que vagi, jo crec que va bé per la gent que coneix l'escola i la realitat catalana que ho expliqui d'aquesta forma, tan concreta, nosaltres ens vam plantejar aquesta part tecnològica, dir, escolta'm, tenim uns perfils determinats, necessitem anar-nos-en a explicar de forma professionalitzadora i a nivell dels nostres estudis, que és un nivell d'aprenentatge inicial i que va escalant. No? Necessitem parlar d'arxivística de dades, però és que potser abans hem de fer alguna altra cosa. Potser abans hem d'incorporar formació prèvia o alguna assignatura, diguem-ho així, que incorpori tecnologia o conèixer estructura tecnològica per després ser capaç, no? Ser capaços l'alumnat d'entendre el funcionament de l'arxivística de dades. I en aquest sentit ho hem fet així, hem fet aquesta escalabilitat en el programa d'estudis que inicialment hi ha una assignatura que permet aquest aprenentatge amb les característiques del màster, no? De que s'inicia de zero i per tant la tecnologia o els àmbits tecnològics començarien de forma inicial que després permeti entendre l'arxivística de dades. I què és el que hem definit? Que jo crec que aquí ara concretem, no? I quan parlem de competències ara concretem, no? A nivell tecnològic, i no ho estic explicant aquí perquè m'ho rebateu, que sí que ho han... Però és el que hem definit en aquest pla d'estudis i ja, com que ho incorporem al curs vinent, ja és pràcticament el que hi haurà. Una assignatura prèvia que permeti entendre una introducció a l'arquitectura de sistemes de la informació, l'arquitectura com el software, el hardware, que s'expliqui això, no? Un sistema operatiu, les aplicacions i els serveis que permet, les xarxes de comunicació, internet, la virtualització, el cloud, no? La seguretat de la informació. Són un primer paquet, les característiques dels perfils, les característiques dels estudis. Segon bloc d'aquesta assignatura prèvia, sistemes d'informació, processos i serveis de gestió de la informació, sistemes d'informació basats en tecnologia web, arquitectura d'un sistema d'informació. Hem de conèixer com està muntat un sistema d'informació per poder, no? Això no ho fèiem fins ara. El que deia el Richard, això ens obliga a fer un trencaclosques, a moure peces a dintre d'uns estudis de màster per no perdre llençols en cada bugada, diguem-ho així, no? I hem d'incorporar això. I últim bloc d'aquesta assignatura prèvia, que nosaltres hem plantejat, bases de dades, no? Sistema d'emmagatzament i processament de la informació. Introducció a les bases de dades. Necessitem que els arxivers que es volen dedicar a la gestió de dades sàpiguen com funciona la base de dades. Arquitectura i models d'entitat-relació, claus primàries, claus forànies, llenguatge SQL. Cal que expliquem això amb les característiques, no? del nostre idiosincràsia com a màster, com a alumnat i com a, diguem-ne, sistema arxivístic. Moltes gràcies, Joan. En Darra? I kind of like to liken the way we talk about technology and technological systems right now to the Latin Bible. We kind of have our priesthood of people who can read code and pseudocode, and then we have the laity. And the laity feel like they can't approach it. They can't do this stuff. And so one of the courses I teach is digital curation, and it is a whirlwind because we go through literally the entire life cycle in a semester. They get 1 week of metadata, 1 week for OAIS. and I know every semester that metadata week is the week that I'm going to have 15 people having breakdowns in my office hours. It's a given. But, you know, once I explain to them, no, you can do this. I know it looks scary with all of the tags, but did you do okay with your cataloging class? Were you able to understand a card catalog? Because if you can do that, you can do metadata. And so I think part of it is that we have to change the way we frame these things, the way we approach these things. This isn't magic. These are systems that were built by people. These are systems that have all kinds of human frailties in them.
And we can empower our students, include, because one of the great things, most fulfilling things for me about teaching that class is inevitably I have one or two people who come at the end and say, oh, I was going to be a children's librarian, but now I think I can actually do this. And it's really, you know, not to steal all of the great children's librarians, but it's really nice to be able to give people that entree because, you know, I am an airy-fairy humanist. I am an unapologetic humanist. My background was in English and law, and I came into my archival studies going, well, at least I'll never have to do math or technology, and then Vicky Lemieux did not give me a choice. and then I was like, oh, I can do this. And so giving that sense of capability, of capacity to our students is, I think, one of the big first steps that has to happen. Yeah. Please, go ahead. No, I totally agree with that, and I think it's also an issue of confidence, grow confidence. A lot of our students, most of us come from humanities, social sciences, so they're not used to crunching data, cleaning data, tinkering with code or figuring out things, behind the, under the hood of applications and things like that. In my program so far, we have kind of a hall in which, you know, you can actually go through, not in the MAS, not in the archival program, but in the library program. Students, if you didn't want to take a technology course, you could go around and finish your program without a single technology course. We're changing that now because it is a must. But some students are still afraid, right? And it's that confidence to be able to create those spaces in which students learn that they can do it, that we can take them a baby step, like, look, this is how you do the work in real life. You know, let's work with real records. This is a record from the fonts. Let's digitize, let's use machine learning to detect the handwritten text. Let's analyze the text, see if we can extract some topics, figure out who the creator is, things like that. Step by step, and they know that there's no magic behind, there's no mystery, that they can do it. So I think that confidence, growing that confidence is key. It's really important. And there's no way to have a program without teaching technology, which is something that we're definitely changing right now in the library program. It is a requirement. For archivists, it's been a requirement for quite a while. I mean, most of the records in government and agencies digital, and they in no time when they move to the archives for permanent storage digital, you cannot get rid of that. You cannot get rid of or stop thinking about not doing data preservation. You need to think about that. It's part of the job. So it's definitely a requirement that we cannot get away with. No ens ho diguis a nosaltres, digue'ls-hi a ells. Els estudiants que han de venir, que necessitem això, i que no és màgia, però hi posarem màgia perquè sigui més atractiu, jo crec. No, interessant. Perdona, Ariana. No, endavant. De fet, la idea d'aquesta taula precisament és aquesta, no? El diàleg compartit, el que puguem interactuar els uns amb els altres, també durant les intervencions, per suposat. Gràcies, Richard, per comentar idees que d'ara també ha reforçat aquest empoderament, aquesta por que encara segurament hi ha a les dades i que segurament va molt vinculada, no?, aquesta etapa de transició que encara estem fent, no?, i que és totalment comú que hi sigui, no? I en aquest sentit parlem habitualment de moltes competències, moltes habilitats que hem de tenir, no? I això possiblement també provoca aquesta sensació de vertigen, no? De sembla que hem de tenir moltíssimes competències com a professió, i això ens porta al dubte de hem d'assolir, per tant, totes aquestes competències, totes aquestes habilitats, o simplement hem de tenir aquestes competències mínimes per poder col·laborar, no?, per poder interactuar amb la resta de disciplines. Moses? I was thinking about what Richard just said. And something that we need to address, I think, is not just the hard skills, but also the soft skills. So when you talk about confidence, and we can say
can talk about also communication, how to communicate. And all these soft skills are important as the hard skills. So it's not just the knowledge, but it's the confidence, I think, is essential. So they also need to know they can make it. So these minimum skills are also related to the confidence to understand it and understand they can make it in a team, into an interdisciplinary team. That's the role that we leave. If I could say something about this mindset that archivists and record managers must have, it would be that, to be confident, to study and to be confident about how to collaborate, how to make it together with another professional. This is essential. Moltes gràcies, Moses, efectivament. Joan? Sí, confiança i també saber trobar l'equilibri entre allò que volem ensenyar i la capacitat de donar confiança als estudiants. Ho hem de saber tot, totes les competències, ens preguntaves, Ariadna. Nosaltres, des del nostre punt de vista, no hem traçat un programa que contempli totes les competències. I aquí hi ha un element que nosaltres considerem clau o especialment important, que és definir quin és l'espai que arxiveres ens pertoca en el gran paradigma de la dada. No? Que ens pertoca, què vol dir? Allà on podem ser... Podem aplicar la nostra expertesa, la nostra metodologia, podem aportar solucions allà on podem ser útils. On podem ser útils en el món de la dada? A tot arreu? Potser no. No som informàtics, no som enginyers de dades. Potser no serem útils a tot arreu, però potser una part sí. Definir a quina part serem útils, complicadíssim. Bueno, ells perquè estan molt avançats, però nosaltres molt complicat. No? Llavors la nostra definició d'aquest programa, pensant en allà on podem ser útils, doncs ha sigut gràcies a acostar-nos a persones de l'àmbit català que estan treballant en aquests sectors, no? I que tenen sensibilitat arxivística, perquè algú que és un enginyer de dades però no coneix les funcions arxivístiques va molt bé, però potser no per aportar amb un programa de màster sobre arxivística de dades o sobre arxivística en general. I per tant no ho podem abastar tot. I llavors nosaltres, en aquest sentit, i si em permeteu, perquè jo crec que és important, i demano disculpes a la resta de ponents per si ara concreto molt, com hem definit aquesta assignatura, que per nosaltres és una cosa nova, i per això ho vull dir, no perquè no ho estem fent, vosaltres porteu molt temps, no? Vos porteu molt temps, però nosaltres ara ho comencem a incorporar als estudis. Com hem definit aquesta assignatura d'arxivística de dades? Com hem concretat un pla docent, no? I agraeixo, no sé si són les persones que ens han ajudat i que han definit això, perquè vosaltres podeu ser especialistes, jo entenc que sou molt especialistes, però en aquest àmbit, però nosaltres és tan innovadors que definir un pla d'estudis ens obliga a acostar-nos a les persones que realment ja tenen una trajectòria, no? I sensibilitat arxivística. Una primera part de l'assignatura és introductòria, no? La importància de les dades a les organitzacions. Que sàpiguen això, donar confiança, no? I per què ho estem fent? Per què ho estem fent? Segon bloc, a on es produeixen les dades? Explicar les formes de captura i generació de les dades, no? Tràmits, sensors, etc. Els models per estructurar les dades, dades mestres, dades referencials, arquitectures per a l'emmagatzematge, tipus de bases de dades. Això amb les característiques del màster que nosaltres tenim, Per tant, bases de dades relacionals, no relacionals, que hi ha uns coneixements mínims en això. Segon gran bloc, com utilitzem les dades, que és aquí on podem aportar, jo crec, com a arxivers i arxiveres, la preparació de les dades, neteja de les dades, ho has dit abans, Richard, preparació per l'explotació de les dades, consolidació del tractament de les dades a depurar i els formats que hi ha, no? I neteja i preparació de dades, fins i tot amb llenguatge de programació. I aquí era un debat important, si ja s'ha d'utilitzar o no Python en aquests estudis que són, diguem-ne, que comencem de zero. Cal que, no? I aquest equilibri és complicat, és molt complicat. I en aquest segon bloc també l'explotació i ús de les dades, visualització de dades, analítica i estadística, aplicació pràctica d'algoritmes d'una forma molt senzilla, però veure com pot funcionar això. Encara que sigui una cosa, plantejar-nos això en aquests estudis, hosti, et fa
no? Posar-te una mica l'abisme, dir, ens en sortirem, serem capaços de que això sigui après, no? Per part dels... I l'últim bloc, el govern integrat de la dada, eh? Identificació i catalogació de dades, el control del llinatge de la dada, virtualització de l'accés a les dades, i ja per últim, aspectes legals i de seguretat i els vincles amb l'arxivística. Aquest serà el programa que nosaltres ensenyarem. I acota un espai molt concret d'aquest gran paradigma de la dada. Ho provarem. Esperem que ens en sortim. Gràcies, Joan. Andarra? So you say that we're very advanced, but I think you're standing in exactly the right spot, because what we have to do is somehow find the balance of standing in our expertise while also standing in humility for what we don't know and what is not our role. And that's really challenging. So this is actually the first semester we've offered data governance. And I had to go out and find someone with, yes, she's a certified records manager, but also has an MBA and a data science background, because that's the person who actually has the adequate expertise. And so a lot of this is being able to firmly assert who we are, what we are as archivists and records professionals, but also bringing the right people into the fold. So, you know, we have a new responsible computing initiative that I am part of the founding leadership team of, but, you know, it's also computer scientists and sociologists and, you know, just the whole, we're in this really funny space now where we can either move forward and it's going to be fabulous, or we're going to be dragged forward and it's going to be horrible. And the choice is really down to us as to making those choices. So, you know, we keep talking about data, but this is not data we're talking about, it's data governance. And we can't leave that governance part out, because that's where we stand. You know, you talk about the legality, the compliance, all of that. That's part of where we stand and need to be standing. So I think part of the big challenge is developing the attitudes in our students where they're willing to try to learn new skills, because they're going to have to learn new skills constantly. I think that's true for all fields, not just ours, but especially ours, to be able to reach across boundaries, to find the folks who can answer the questions. And I always try to model that in my class. I'm not a metadata expert. Oh, that's a really interesting question. I am not the photographic preservation expert, but let me call the person who is for you, teaching them that you don't have to be all things, you can't be all things, and that's okay. Thank you, Darra. And Richard? So I told you about the research that I'm in progress right now and working on. And that's one of the common things that, you know, really early on started arising, and it's a common theme in the people that I have interviewed so far. And they all talk about partnerships. Right, all of these archivists who have been involved and records managers have been involved in projects applying artificial intelligence and machine learning for the workflows. They are not computer scientists. They don't know everything and every single detail about the algorithms, but they are really good at working with people who can do that. They work with technicians, computer scientists, but they are very literate. They know what they are talking about. They learn a lot about, you know, what is supervised learning, unsupervised learning, what is a model, how to train the model, and they can speak the language. And they can get to a point in which they're like, okay, I'm comfortable getting right here, and from this point on, the technician is going to take over. You know? So yeah, you don't need to do everything. You don't need to know everything. But, you know, that attitude that I mentioned, I think, is key. You know, the attitude of doing things with others, you know, teamwork, collaborate, partnerships, be responsive to the stakeholders. So I think thinking always about, you know, the privacy of the client, the privacy of the public, you know, things like that. All of that, the archivist brings always to the table, right? Thinking about the care of the records. But, you know, other things may go to somebody else. But it's the partnership. And that thing brings back all the time, and in my interviews, all the time. Moltes gràcies, Richard, molt interessant. I ara sí, ens encantaria continuar amb la taula de debat, però és veritat que el temps va finalitzant. Ho farem, però, amb una breu reflexió a la que obro a tots els participants de la taula que hi puguin afegir els seus comentaris. Hem dit que ens trobem en un moment de transició en els que apareixen, per suposat, dubtes, d'acord, que
podem definir aquestes competències que ho anem fent, que estem treballant en elles i ho fem amb empoderament i traient-nos la por, no? A aquestes altres competències tecnològiques de les quals a vegades doncs, no ens sentim tan còmodes o potser no hi hem treballat tant. Però ho podem fer amb humilitat i reconeguent, no? En quin punt ens trobem i per suposat siguem conscients de qui som i què fem com a professió. I estenc si algú vol afegir algú més en aquesta reflexió. I si no, deixarem un torn de preguntes pel públic perquè els pugui realitzar qualsevol consulta. I ja veig, crec, una mà. Ara de seguida porten el micròfon. Crec que hi ha una persona que vol fer una pregunta al públic, sisplau. Gràcies. Més que una pregunta, és un comentari, un suggeriment. Perfecte, gràcies, Enric. Gràcies, Ariadna. Jo sóc l'Enric Staromieski, treballo per NTT Data i estic en un grup que diem SEMBU, li diem SEMBU, Standing for Semantics Business Unit. Si ens dediquem a la interoperabilitat semàntica. I aquí, en aquest equip, nosaltres tenim, déu-n'hi-do, uns quants exalumnes de l'ESAGET. I el comentari és, entre ells la Laia Bota, una panelista vostra, havia treballat amb nosaltres. La reflexió és, som molt bons, estem molt contents, ens duren molt, cosa difícil aquests dies. I a més, tenen l'actitud que deia Richard, sí? I aquesta actitud jo la voldria matitzar i complementar, perquè jo sempre me'n recordo d'aquest professor de la Universitat TEDUC, de la Teleuniversitat del Quebec, no? El Georges Paquet, els quals definien una metodologia que es diu MISA, Metodologia per a l'Enginyeria dels Sistemes d'Aprenentatge, i allà ells definien que era competència. I ho feien d'una forma primer molt abstracta i després l'anaven aterrant. I començaven dient competence, c'est savoir, savoir-faire, savoir-être. I això té molt a veure amb aquesta actitud que vosaltres esteu esmentant. Però els hi falta una cosa, i aquest és el comentari, sobretot per tu, Joan, espero que et sigui útil. Els hi falta metodologia. I sobretot, els hi falta metodologia per a l'anàlisi i metodologia per aprendre a aprendre. Tenen l'actitud, però els hi falten eines. Potser això ho hauríeu de treballar. I potser amb això us podem ajudar des de NTT Data, des de la meva companyia, perquè hem hagut de fer aquesta feina que per sobre de les competències i habilitats que vosaltres els hi doneu, l'hem de complementar amb aquestes eines. Eines per a l'anàlisi, eines per aprendre a aprendre. Gràcies. Gràcies, Enric. No. Per al·legacions, si em deixeu. I tant, endavant. T'agraeixo moltíssim les paraules i l'oferiment de posar-te a disposició de l'escola. Has parlat de l'ESAGET, és l'acrònim del nom de la nostra escola, que potser ells no ho sabien. Ens falten moltes coses, val? Però avancem i t'agraeixo, perquè a vegades aquestes competències, potser soft dintre del que seria l'arxivística, no? Potser no les tenim tan contemplades perquè focalitzem molt en l'àmbit, diguem-ne, en l'àmbit de teòric i pràctic de l'arxivística, però tot relacionat amb l'arxivística. Per tant, prenem nota i t'agraeixo la... No recordo el nom, però després parlem, si en cas, i gràcies pels comentaris. Per suposar, moltes gràcies. No sé si hi ha algun dubte més entre el públic. Jo. Un minut i mig, eh? No vull posar pressió, eh? Perquè controlo el punt. Ho heu fet tan bé. Seré ràpid. So my name is Martin Garcia. I work for the Irish police, but I'm doing some consultancy for an American oil company. And I'm realizing about some problems in incorporating these mixing profiles in the decision-making team. So I would like my question to go to Dara or Richard, to which is the level of maturity in the private sector in the United States to understand the need to incorporate these hybrid roles, and if it's common to see this big corporations not having these roles on those teams. It is so
schizophrenic, I don't have the right word, like, because I do some consulting as well, and I have some clients where it's just like, why am I here? It's incredibly mature, and they have beautiful teams with records professionals working with, and then there's some place where you go and you're like, you guys cannot be serious. So it's very individual, depending on the organization you're going into. I don't think we have reached that level yet of like saturated awareness that people need to be, you know, crossing those silos and engaging and bringing in folks, you know, with records professionals. There's still a lot of short-termism, just get the thing out for the next cycle and make the money, and then we'll fix any, you know, zero-day bugs later, and we'll deal with it later because, yeah, we'll just always deal with things later. So does that answer your question? Okay. Doncs, si us sembla, ja estem en temps, per tant, ho deixarem aquí. Obrim, per suposat, els dubtes que tinguem, doncs, fora, a l'hora de dinar o quan sigui, i... Doncs un fort aplaudiment als nostres ponents i moltes gràcies. Gràcies, Ariadna Morente, per aquesta moderació. Richard Arias, Dara Hoffman, Joan Pérez i Moisès Rockenbach, moltes gràcies, gràcies per aquesta taula rodona. Ja podeu tornar als vostres llocs, desmicrofonar-vos i gaudir de que ens queda encara una ponència abans d'anar a dinar molt interessant. Escolta, no us podeu queixar, avui portem un ritme, això...